Els veïns de Torrent han despertat avui amb aquestes fruites i verdures gegants. I és que esta setmana l'agricultura és la protagonista a Torrent. El Museu Comarcal de l'Horta Sud Josep Ferris March de Torrent ha començat la tercera edició de la Setmana de l'Agricultura. Bueno, pues a Torrent inaugurem avui la tercera edició ja de la Setmana de l'Agricultura, que comprèn del 25 al 29 de setembre, i tenim diverses activitats, totes elles al Museu Comarcal. Horta Tac és una original iniciativa impulsada per Mercavalència i és una de les exposicions que es podran trobar a Torrent en esta Setmana de l'Agricultura, que du com a lema d'oli i oliveres. Tenim també la campanya d'Horta Tac, que ve de Mercavalència, que com sabeu són 6 figures de fruites, hortalisses i verdures que ens han cedit des de València, des de Mercavalència, a Torrent per exposar-les al llarg de l'Avinguda del Vedat i una a la Torre. L'exposició, que s'enmarca dins dels actes programats per l'Ajuntament de Torrent en la Setmana de l'Agricultura, que arriba amb una nova imatge creada per artistes valencians, entre ells, l'artista torrentina Julieta XLF i el seu equip romandran al carrer des del 24 al 30 de setembre. Que enguany, a més, tenim que 6 artistes valencians, entre ells un que és una artista torrentina, que és Julieta XLF, li s'han donat una nova imatge, no? un nou estil per a que estiguen, i a més en la nostra setmana, que li pega molt, que és d'agri i cultura, no? Que estiguin també tot relacionat el que és el cultiu de la terra en la cultura nostra. No són verdures normals, són gegants que invadixen l'avinguda al Vedat de Torrent. No podem veure una carxofa o una tomata normal, sinó estan totalment dissenyades, redissenyades pels artistes. Tot té la seva estratègia, com deixar un dia sense posar res per a que els veïns es pregunten què és. A més, hem volgut deixar un dia les fruites o les verdures sense res per a que la gent es pregunte, i avui ja han aparegut en la pegatina del que significa, no? Que Torrent està a la Setmana de l'Agricultura per difondre, no? Per promoure el que és el nostre, el cultiu de la nostra i els nostres arrels. Una exposició en la que juguen en la paraula agricultura, ja que hi ha part agrònoma i de cultura. Torrent, que és una ciutat de l'horta, i a més capital de l'Horta Sud, pues, té homes i dones que es salsen cada matí i treballen, pues, faixa calor o faixa este aire o fresquet o el que siga, i treballen a la terra. Amb esta posta artística, els torrentins i torrentines podran participar fent-se fotografies i compartint-les en xarxes socials.